El congrés d'avui és conseqüència de la voluntat d'Unió Mallorquina d'acabar amb la imatge d'un partit inestable, en contínues disputes internes entre les diferents sensibilitats de la formació. Un punt i final a aquesta situació. Polèmiques com el golf de Sambaco a Campos, la candidatura frustrada de Mateu Canyelles a les eleccions europees o la dimissió de Francesc Builds com a conseller de Turisme per qüestions internes de partit han estat alguns dels detonants que han duit a Unió Mallorquina a cercar l'alternativa. La imputació de l'expresident Miquel Nadal en el cas Can Diumenge per presumptes irregularitats en la venda d'uns terrenys públics a Palma tampoc no va ajudar a pacificar les aigües. El mateix dia que Miquel Nadal presentava la seva dimissió, el Consell Polític del partit nomenava Miquel Àngel Flaquer president de la formació nacionalista. Jo crec que a Unió Mallorquina s'han d'haver acabat els xous, s'han d'haver acabat les estridències. D'aquesta manera, la presidència de Nadal acabava sense esgotar la meitat del seu mandat. Un any i mig que no ha estat fàcil ni per ell ni tampoc per un partit que ara afronta un futur en principi més estable i amb la vista posada en les properes eleccions autonòmiques i locals. Yeah, I don't know.